Hola, bon dia Catalunya. Estem aquí a la pròloga, la començada ja. I bueno, ja ens hem col·locat a estar a lo que fa l'esquí. Un aire, bueno, no sé si es pot veure o que es pot entendre. I realment han tingut l'aire, la prova va força bé. Bueno, molt bé la prova, circuit ràpid, tècnic i el pitjor l'aire. A mi vaig acabar de terra l'aire. Anava a costat i he fet un vídeo en el GoPro, que ja us ho havia de més tard, que no el podem, i ho podeu veure a l'aquest aire com era. Esperar que demà no estiguem molt endavant, que tenia classificació, perquè si no sortirem molt avançats i ens tornem a tindre el problema de l'any passat. En principi, avui... Molt bé. Bueno, demà més i millor. Contacte. Vinga, Catalunya. Sort.